Bufeo el dofí rosat. I eren Xuro i Xanga, una parella que, volent viure a prop del riu, van fer una bonica casa flotant amb grans troncs a sota. Una nit, sentint molt soroll, van veure uns dofins de riu, anomenats bufeos, que als pocs dies marxaven. Uns pescadors, amb grans arpons arribant, van posar 2 grans xarxes al torrent. Ells esperaven recollir grans peixos. Xuro, que era caçador, acomiadant-se de la seva dona, va marxar a prop per una setmana. El mateix dia es va presentar una parella amb la pell rosa. Ella estava feble i embarassada, i el seu marit, cansat, la cuidava amb tendresa. Ells van preguntar a Xanga si podien quedar-se uns dies, i ella va dir que sí, així no hi seria sola. Aquests dies, l'home rosa no les va deixar fer res. Ell cuidava els animals, buscava fruites, portava peix i preparava el menjar. Les dones contentes parlaven, fins i tot els armadillos. Però un matí, els pescadors amb arpons van marxar. Aquell mateix dia la parella també se'n va anar, pel mateix camí que Xuro va tornar. Quan Xanga li va preguntar si els va veure, ell va respondre que no. Llavors parlaven, que els bufeos també es tornen persones. Al riu, un parell de bufeos saltaven d'alegria, amb una preciosa cria. Xuro i Xanga sabien que eren ells. Cada cop que pescaven, els dofins del riu, empenyent una gran onada, omplien la canoa de peix fresc.